Bé, benvinguts tots. Estem a punt de començar aquesta 36a Diada Andorrana, que és una jornada especialitzada que fem a la Universitat Catalana d'Estiu aquí a Prada, que aquest any fan la 55a edició. I doncs us volem donar la benvinguda, us agraïm a tots els ponents el vostre esforç. Parlem d'Andorra i la desigualtat. Sabem que la desigualtat és un terme molt ampli que no només afecta Andorra, sinó a tot el món, però volem posar especial èmfasi en els problemes que podem tenir i les possibles solucions que podem tenir al nostre país, que per ser de dimensions reduïdes potser es nota més o se'n pot tenir més coneixement. I per tant donem la benvinguda al president de l'equip rector de la 55a edició de l'UCE, el doctor Jordi Casasses. Endavant. Gràcies. Com cada any, ja fa uns quants, vinc a encoratjar, però no cal encoratjar aquesta parella d'animadors, no, se'ls ha de mantenir una miqueta, diguéssim, més que encoratjar-los en tranquil·litat, perquè tenen un coratge sobrat i 36 anys ja fa que es fan aquestes jornades. Els temes realment són importants, aquest per mi és essencial, perquè sense igualtat o sense lluita per la igualtat no hi ha democràcia. I per tant estem en un atzucac en aquest moment terrible en el món, en definitiva, en els nostres països també, evidentment, i ens adonem que aquest concepte de democràcia no l'hem comprat i ja el tenim, sinó que se l'ha de lluitar constantment perquè els efectes, diguéssim, ja ho direu, no?, de la globalització, jo penso que són elements molt, podríem dir, primaris, no?, l'egoisme, la inducció de la por que hi ha en el món, fa que això de la democràcia cada vegada estigui més tocada, més en perill, en definitiva, i per tant és realment important el tema aquest que teniu avui. I simplement dir això, encoratjar-vos a que tingueu una bona jornada i que les condicions materials siguin millors, que vagin millorant. Vinga, endavant. Moltes gràcies. Agraïm les seves paraules perquè avui té un dia molt dens i ja d'aquí no res ha d'estar a l'església, després al cementiri de Prada, després aquí, i per tant un dia molt dens i també bona sort, bona feina. Adéu. Molt bé, doncs ara la Marta Fonolleda, que és la coordinadora de la Diada Andorrana, doncs us farà la presentació. Si seu aquí també sí. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Ens trobem un any més, ja 36, la 36a jornada, que ara ho deia el president de l'equip rector, es diu ràpid, Jo no hi era les primeres, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Aquest any, com es deia, hem triat un tema molt ampli, sempre es trien temes que puguin tenir diferents mirades i diferents aproximacions. Aquest especialment jo crec que és bastant ampli, perquè parlarem d'Andorra i les desigualtats en plural, un tema molt ampli, però també, com deia el president de l'equip rector, amb molta incidència social i un tema de molta rellevància i actualitat. Parlar de desigualtats, després en parlaran la gent més tècnica que jo, però parlar de desigualtats en el fons vol dir parlar de la manca d'igualtat entre grups o entre persones que normalment s'haurien de considerar iguals, però que no es consideren iguals per algun tret que no té importància.
no? Més o menys, podria ser això la definició de desigualtat, no? Joan Micó em diu que sí. És a dir, parlar de desigualtat és parlar com d'accident, parlar d'una cosa que no hauria de ser així i és així, un tret que no té rellevància, que condiciona i a més condiciona de manera que pot ser molt negativa per a aquests grups, aquestes comunitats, aquests individus, perquè pot retallar drets, pot impedir la seva participació pública, pot impedir que se'ls escolti, etc. És un tema socialment molt important i que pot comportar molts problemes per a una societat. A Andorra hi ha desigualtats, en plural, que en parlarem de moltes, diferents tipus de desigualtats per diferents motius. A Andorra n'hi ha com al nostre entorn, però segurament, i ja es comentava anteriorment, les casuístiques d'Andorra fan que algunes desigualtats siguin més importants, algunes menys, per les condicions del context, i algunes més visibles. I segurament, i això podem estar agraïts, també fa que algunes puguin ser més fàcils de solucionar. Tenim un entorn peculiar, proper, petitet, amb algunes coses relativament nou, i això és un entorn singular pel que fa a les desigualtats. Ens agradaria parlar-ne de quines desigualtats hi ha, quines dimensions tenen, quins tipus, quines causes tenen i també quines estratègies podem fer per solucionar-les. I com sempre, el que hem fet és convidar experts, a persones que coneguin el tema. Aquest any, sobretot, són persones molt implicades socialment, però també hi ha persones tècniques, investigadors, representants del govern, del Consell General, ciutadans. I volem que aquestes persones ens donin una mirada calidoscòpica del tema. En parlarem de molts punts de vista diferents i, si tenim temps, ens agradaria molt, podrem fins i tot debatre una miqueta. Si no, sabeu que tenim les pauses i el dinar, anirem a dinar tots junts i també podrem acabar de parlar-ne. Aquí normalment surten moltes idees, molts temes, i queden molts fils oberts que després es van cosint fins i tot quan arribem a Andorra. La jornada continua. És una jornada densa. Ara estarem de 9 a 1 del migdia, a la 1 hem d'estar dinant, que sí, al menjador, o sigui que hem de sortir una miqueta abans? Tots junts anirem al menjador. Farem una petita pausa de 9 a 1 i després continuem a les 3, de 3 a 7. I tenim 26 ponències presencials, però, com sabeu, també es recullen ponències de gent que no ha pogut venir, però que ens fa arribar el seu escrit. Com sabeu, tots els escrits es publicaran en paper i també en digital, i es farà un llibre com aquest, que és el llibre de l'any passat. Sense més, agrair la patrocinació de Fedacultura, la participació dels ponents i demanar-vos puntualitat. Sí que us vam demanar ponències d'1 quart d'hora, hauran de ser una miqueta més breus, de 10 minuts, perquè tinguem temps de passar tots i anar tranquils. Jo us aniré controlant el temps, us aniré avisant i ja està. Aprofito també per presentar el llibre L'àrea funcional Andorra Pirineus, que és el recull de ponències de l'any passat, de l'edició 35 de la jornada andorrana, que es va fer aquí a Prada també, i aquí hi ha totes les ponències presencials i les no presencials, el teniu allà. Doncs sense més, passaríem a començar. La primera ponència es titula Accés a les tecnologies de la informació i de la comunicació, un factor creixent de desigualtat social també a Andorra, i serà a càrrec d'Alan Ward, que ja és un clàssic, un amic clàssic. Endavant, Alan, t'avisaré. Bon dia a tothom. A veure, ja em coneixeu, ja sabeu de quin peu calço. El tema del dia, de les diferents formes de desigualtats, de discriminacions, el tema tecnològic, per mi, no és una discriminació bàsica, però sí que és un factor que arriba a portar a tota una sèrie d'altres situacions que potser no haurien de passar. Llavors,
Hi ha un problema concret amb què hem estat fixant, evidentment, des de l'època de Covid. Des de l'època de la pandèmia, que a tots ens ha canviat una mica la vida i encara hi ha coses que van passar. I quin és aquest? Aquest és que tenim aquí a Andorra, com aquí a França, no? Com als països al nostre voltant, un problema de població que s'està envellint i és una població que des de sempre els tecnològics suposem, imaginem que podrien tindre dificultats amb les noves tecnologies, no? Per aquesta mateixa paraula de noves tecnologies. Però quin és l'altre problema que tenim sobre la taula al mateix temps? El problema de la sostenibilitat. O sigui, exactament al contrari del que hem fet aquest matí molts de nosaltres per vindre aquí a aquesta reunió i és tornar a marxar 200 quilòmetres per fer una intervenció de 10 minuts, potser ens hem de plantejar una mica de ser una mica més hàbil, una mica més eficaços amb els recursos que fem i, evidentment, per fer això, una de les maneres de fer-ho és buscant a través de prestar serveis, de donar serveis a la ciutadania, a la gent, telemàticament i a distància. Esclar, hi ha el tema de reduir el que són els consums, el que són les emissions de CO2, però també hi ha un tema d'eficiència, el que és especialment útil quan estem parlant, en molts casos, de diner públic, quan es tracta de serveis públics. És una cosa que, estranyament, l'administració no sempre s'hi ha fixat, mentre que les empreses privades sí que ho han fet. Si voleu un exemple en aquest sentit, diria que els bancs d'Andorra són un molt bon exemple, que han estat tancant agències, tancant oficines allà on han pogut i augmentant el nombre de serveis que subministren de manera telemàtica allà on ho poden. Llavors, parlem una mica de desigualtats. Agafo la típica definició del diccionari, aprofitant que sóc el primer a passar, encara puc posar, no serà massa repetit. La desigualtat social serà el fenomen social on els membres de la mateixa societat no tenen els mateixos drets, reconeixement públic o oportunitats a la vida. He subratllat oportunitats a la vida, per què? Perquè és aquí on va intervenir jo, sobretot una qüestió d'oportunitats per tirar endavant les altres activitats. Llavors, per dir això, tinc dos temes relacionats amb la tecnologia, que hauria posat en un ordre o un altre. He estat dubtant si posar-los en aquest ordre o l'altre. El primer seria sentir-se còmode amb l'ús dels mitjans tecnològics, perquè, evidentment, si un no se sent còmode amb l'ús dels mitjans tecnològics, no els farà servir. I el segon és el domini real dels mitjans tecnològics. Suposo que tots us heu trobat alguna vegada amb un professor o vosaltres mateixos intentant projectar una classe a la pantalla i que no funcioni. Això seria un exemple típic de dominar els mitjans i segurament hi hauria una relació entre els dos, entre dominar els mitjans i sentir-s'hi còmode. Una mica un cicle positiu, un feedback positiu que es podria fer. Faré una intervenció ràpida avui, no us posaré un exemple en cadascun d'aquests casos per demostrar que realment sí que tenim un problema. Primer, per sentir-se còmodes amb els mitjans tecnològics. Un exemple molt típic que seria el tema del bus lliure. O sigui, tots coneixeu ara, des de fa més d'un any ara, que tenim l'accés al bus lliure, al bus públic lliure a Andorra, i, clar, és un servei molt interessant per la gent que potser ho necessita i per la gent que segurament no ho necessitem, però fent-lo servir podem contribuir una mica a la sostenibilitat. Llavors, quan comencem a mirar aquest servei, com funciona, veiem que hi ha dos mitjans per accedir-ho, dos mitjans per accedir físicament a l'autobús. Un que seria la tarja de tota la vida, tarja sense contacte, i l'altre és l'aplicació al mòbil. No sé si heu fet servir aquest servei de bus lliure. Alguns segur que sí, no? Per motius ideològics, per motius pràctics, per moltes coses, us heu fixat. Us heu fixat, al moment de pujar al bus, quanta gent accedeix amb la tarja i quanta gent accedeix amb el mòbil? Jo normalment sóc el bitxo raro que va amb el mòbil. Però ben bé el bitxo raro perquè em sembla que tothom va amb la tarja. Llavors, una mica m'he plantejat el dubte de per què. A veure, jo veig tots els arguments en contra de la tarja, no? Per anar a fer la tarja s'ha d'anar-lo a fer, s'ha de fer un desplaçament, s'ha de fer, em sembla que s'ha de deixar uns diners, tots els arguments en contra d'anar-ho amb el mòbil. Amb l'aplicació del mòbil, francament, ho vaig posar des de casa tranquil·lament, em sembla que era un dissabte o un diumenge, vaig fer això a l'aplicació del mòbil i a cap de, si em recordo bé, una cosa com 3 quarts d'hora, tenia l'aplicació activada al mòbil. Sense cap desplaçament, sense cap necessitat, sense cap pèrdua de temps ni de diner. I això és contrari al que acabem de dir, que la majoria dels usuaris fan servir la tarja física.
I la pregunta és per què. No? La pregunta és per què, i jo diria que la resposta ve directament d'aquí, del fet de sentir-se còmode o no amb l'ús de certificats digitals, amb l'ús d'aplicacions online, quan passen de ser una aplicació ja muntada, l'aplicació del Twitter, l'aplicació del Facebook, una aplicació d'aquestes molt senzilles, quan has d'anar a una pàgina web i fer unes gestions, i encara més quan has de fer servir un certificat digital, cosa que és molt fàcil quan un és del RAM, quan un no és del RAM, potser hi ha alguns moments de plantejo alguna dificultat. No? Això és un primer exemple. Segon exemple. Aquesta vegada parlarem una mica del domini dels mitjans tecnològics. I això és una cosa que m'afecta a mi particularment com docent. Perquè, com us imagineu, fa molts anys ara que la docència, l'ensenyament, no es preveu sense l'ús d'aplicacions tecnològiques. Dispositius físics, aplicacions, pàgines web, tot aquest conglomerat de coses que passen una mica, que disten una mica de lo que era la vella pissarra de guix de tota la vida. No? Problema. Al nivell on estic jo, que és de batxillerat i universitat, no es pot fer tot únicament amb un telèfon mòbil o amb una tauleta. Per què parlo de telèfons mòbils o tauletes? Perquè tothom, pràcticament, sembla que és ben incorporat a la canalla a partir de 3 anys, allò de tenir el telèfon mòbil, potser exagero una mica, però no gaire més, no? 6-7 anys he vist gent amb telèfons mòbils. Són sistemes operatius molt simples, molt limitats, d'acord? Tant per telèfon com el seu cosí i la tauleta. Tot no es pot fer. Per exemple, no sé si heu intentat escriure mai un text una mica llarg. Text una mica llarg, 100 pàgines en amunt. Feu això amb el mòbil. No passarà, no? Lògicament. I una tauleta, encara que tinguis un teclat extern, també és una mica justet. Treball gràfic. Jo que soc professor d'enginyeria, us imagineu un AutoCAD amb una tauleta? No funciona. Necessites com mínim un ratolí o un dispositiu una mica precís per apuntar, per indicar les línies. I també, de tant en quant, es necessiten aplicacions, programari, que no és de gran consum. No? De vegades no sempre amb un Word s'acaba el món de la informàtica. De vegades necessitem altres coses. Llavors, quin és el problema que veig amb la canalla que tinc a classe? No? Que el fet que els hi costi de vegades fer servir un entorn gràfic d'ordinador, no de tauleta, d'ordinador, és una mica un problema. Us quedareu una mica parats la quantitat de gent que fins i tot un Windows no el saben fer anar, sense parlar d'un macOS o d'un Linux. I després, també, per poder haver practicat l'accés a l'ordinador, s'ha de tindre un dispositiu, un ordinador, a disposició. I això torna a ser una mica un problema. Per exemplificar això, mira, una publicitat per la nostra marca favorita de fruita i verdura, no? Diu, portàtil Mac més assequible. El més assequible, Clar, això és una lletra gran. I la lletra petita, 1.200 euros. Quan està el salari mínim avui en dia? No, per allà no. O sigui, bàsicament estem mirant aquí un mes de salari. Clar, també em direu, no totes les famílies es podran permetre un Mac. Molt bé, potser tenen altres alternatives. Sí, però penseu que són gent que sovint surten de l'iPhone, sovint a l'escola també han passat per l'iPad, molts dels seus desitjos de consum van tirant cap a iWatch, iCoses, i si ells són els alumnes que tenen sobretot un trist Acer, que no val 1.200 però val la meitat, doncs quedaran una mica en evidència. Jo he tingut classes des de gent que van només amb un iPad des de fa 6 anys, que no tenen ordinador, fins gent que tenen ordinadors tipus PC amb diferents punts de la gamma de preus, fins a gent que tenen MacBooks i no MacBooks Air, sinó MacBooks Pro. Aquí, senyors, hi ha una dificultat real. Hi ha una dificultat real d'accés als ordinadors i aquesta dificultat és una dificultat que, paradoxalment, el fet de tindre aquí els mòbils, com ara ens exemplifica el Joan Carles, paradoxalment és una mica un problema. Per què? Perquè moltes famílies ja diuen, ja tinc accés a internet, busco alguna cosa, miro l'esport, miro qualsevol cosa, ho faig amb el meu dispositiu digital, la butxaca, que és el mòbil. I això què vol dir? Vol dir que hi ha moltes cases on l'ordinador ja ha desaparegut. Ha desaparegut completament en moltes cases, no? Aquelles cases que potser abans, fa 10 anys, haurien fet un esforç econòmic per intentar adquirir un ordinador pels estudis, per ajudar els fills de casa, doncs avui en dia cada vegada és menys una opció.
Doncs, anem per 4 conclusions ràpides. I així la Marta no cal que m'ensenyi els paperets. Abans, què teníem? Sabíem que hi havia un problema d'accés a la tecnologia. Parlàvem de bretxes digitals, que és una mala traducció catalana del digital divide, per dir la societat no és igual davant del fenomen digital. I en aquell moment es plantejava el discurs de dir la gent gran, els padrins, sabeu que tothom a partir dels 52 anys, que és de la meva edat, som uns viejos, no? Uns viejos total, ho sabeu, no? Anem assumit. Doncs, els padrins, com nosaltres, no podem accedir a aquestes coses perquè no en sabíem de digital. La gent jove sí. Ara potser la nostra conclusió ha de ser una mica més matisada i hem de parlar primer d'access divide, o sigui, accedir als mitjans. Sovint ha estat resolt a Andorra, també hem de dir que la CTA, però som Telecom, ha fet molt esforç per facilitar l'accés a internet a la gent jove. És cert. El govern també ha fet alguns esforços al seu moment a través de beques i altres coses. Però, al moment de Covid, vaig tindre l'ocasió de notar que sí, efectivament, hi ha algunes casos on els alumnes tenen dificultats per accedir a internet. Sobretot a principis, es van anar resolent les coses a poc, però va haver-hi casos, alumnes, que tenen dificultat només per accedir a internet de qualitat suficient per fer els deures, per connectar-se en videoconferència a classe. Allò de Covid va tindre moltes marques. I després l'altre problema que trobem és digital divide, o sigui, el tema de l'habilitat quan el fa servir, i aquí sí que constato realment que encara a Andorra hi ha molta diversitat de situacions, molta discrepància entre gent que per seu origen social, pels seus mitjans econòmics dels pares, per exemple, pares que són arquitectes, probablement a casa tindran algun ordinador i ja sabran aconsellar els seus fills amb el seu ús. Pares que tenen altres oficis, no tothom. I això és una cosa que realment he pogut veure a la pràctica sobre el terreny. Moltes gràcies per l'atenció. Si diu qüestions ràpides. Gràcies, Ada. Respectat el temps? Molt bé. Més o menys? Perfecte, gràcies, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Si us sembla, no farem preguntes just després de cada comunicació per estalviar temps. Si de cas, si tenim temps, agruparem unes quantes i farem preguntes conjuntes. Passem ara a la segona ponència, que es titula Desigualtat a Andorra? És una pregunta? Sí, també n'hi ha. És una afirmació a càrrec de Marta Albert i Terrés, fundadora i directora d'Antropia, projectes amb impacte social. Vols seure? No. No? Ho poso aquí. Sí, va millor. I ja està. Bon dia a tothom. Com que tenim poc temps, doneu-vos tots per saludats. Quan em van proposar venir aquí a Prades i parlar sobre la desigualtat i Andorra, vaig pensar, em sembla una molt bona oportunitat per parlar-ne, perquè a vegades sembla que no ens n'adonem de que a Andorra també hi ha desigualtats internes entre la gent que hi vivim, externes respecte als països del nostre entorn, potser l'entorn més llunyà, però també respecte als països, i em vaig fer una sèrie de preguntes que potser jo no els donaré resposta a totes, però segurament entre tots i la jornada d'avui doncs els intentarem donar resposta, que eren aquestes. En quant si la desigualtat ha existit sempre o és una cosa nova o recent, vaig estar intentant estudiar una mica o buscar informació i vaig trobar aquest estudi que va fer l'Alex Bentley de la Universitat de Bristol, que després d'estudiar més de 300 esquelets van arribar a un parell de conclusions que vaig trobar força interessants. Els esquelets eren de fa més de 7.000 anys, a l'època del Neolític, i no entraré a la part tècnica perquè jo tampoc la vaig entendre, que si els isòtops es trons i no sé quines coses, els nivells, però el que van deduir és que aquells esquelets que havien estat enterrats amb eines de llaurar la terra, com les aixes, el seu nivell d'isòtops era de millor qualitat i, per tant, això ells els feia concloure que havien tingut accés a terres de conreu, però a més a terres de qualitat, perquè s'havien pogut alimentar millor que aquells que estaven enterrats sense les aixes.
També van trobar que els esquelets de dones, entre els esquelets d'homes, els de dones estaven enterrats més lluny del seu lloc d'origen, o sigui que havien nascut en un lloc i s'havien traslladat amb el marit. Per tant, ja abandonaven el que seria casa seva per anar-se'n a seguir al marit. I com a conclusió, ells deien que la desigualtat no vol dir que naixés aquí, sinó que va néixer més o menys en aquesta època quan la humanitat va deixar de ser nòmada i va començar a acumular propietats, fossin terres, fossin gra, fossin eines, fos el que fos. I a partir del neolític, lògicament, les desigualtats s'han anat incrementant. Coneixeu aquestes 3 fotos? Per aterrar una mica a Andorra, són d'Andorra. Menjadors. Molt bé, molt bé. Perfecte, doncs això és un exemple més local, més d'Andorra, de que també hi ha desigualtats i que no han començat ara en aquest segle, sinó que ja van començar abans. Com deia el Joan Carles, aquesta és Casa Cristo, és el menjador d'una casa d'una família humil de l'època. A Casa Rull, un menjador d'una casa d'una família benestant, i Casa d'Any Plandolit, el menjador d'aquesta família que ja es considerava noble, rica i influent. Les desigualtats són totes iguals. En parlarem avui, que tothom en parlarà d'alguna de diferent. Es poden classificar de moltes maneres, depenent de on vols posar el focus, lògicament, però sí que sembla que tothom està bastant d'acord en que n'hi ha 3 com globals que poden agrupar després la resta de desigualtats quan anem més al detall. La social, segurament és una de les que més es donen, és tota aquella que és degut a que som diferents i per tant se'ns tracta diferent, des de classes socials, des de dificultats per accedir a l'habitatge, des de discriminació per al teu color de pell, per la religió que professes, per la teva orientació sexual, englobaria tot això. La econòmica és la disparitat en el nivell d'ingressos. O sigui, al final la riquesa està mal repartida, uns en tenen molts, quan ets del quintil superior o quan ets del quintil inferior. Per tant, aquesta també la combinació de les dues es dona força sovint. La política, potser a nivell proper, no la vivim tant, perquè és aquella en què el poder està acumulat en poques mans i això fa que la ciutadania no tingui aquest accés a dir la seva en els efectes que els afecten. Potser a nivell proper aquesta és la que menys es donaria, però això és una opinió meva personal. Després, lògicament, en tenim moltíssimes. L'educativa, la sanitària, de gènere, generacional, legal, discapacitat, tecnològica, que ja n'ha parlat l'Alan, laboral. En trobarem moltes i durant el dia en parlarem tant que no entro a definir-les totes i segur que me n'he deixat aquí. Podem quantificar la desigualtat? O sigui, jo soc molt de números i a mi m'agrada quantificar les coses. Per tant, la podem quantificar, trobarem diverses maneres de quantificar-la. Primer tinguem en compte que l'Agenda 2030 hi ha un ODS, un objectiu, que té com a objectiu precisament reduir les desigualtats. Algunes no s'han inclòs aquí perquè tenen un objectiu propi, com la reducció de la igualtat de gènere, però en aquest cas és més general. Aquests serien els indicadors que ens ajudarien, segons l'Agenda 2030, a mesurar si estem millorant amb desigualtat o no. Aquest és l'exemple espanyol i veureu que n'hi ha alguns que ni ells tenen. O sigui que no és tan fàcil mesurar-los, o sigui, això. Això es presenta periòdicament a través de l'informe nacional voluntari. Andorra n'ha presentat ja 2, si no vaig errada, el 2018 i el 2022. El del 2018, aquest ODS no estava massa tractat perquè es va centrar més amb els ODS de sostenibilitat ambiental, i el 2022, que es va fer com un resum una mica de tots els objectius, aquest tenia pocs indicadors a l'informe. Per tant, és un esforç que hem de fer de buscar indicadors, que sé que fa mandra, però que és molt important. A nivell d'Andorra, a vegades intentem quantificar-la també, doncs com ho podem fer? Em basaré en 2 exemples que hem participat, tant UNICEF, que està aquí l'Albert, i hem participat també el Joan des de l'antic CRES, ara ARI, i jo mateixa, i també la Reig Fundació. Un va ser el que vam fer sobre la Covid a Andorra, que es va presentar al gener del 2022, i el segon és el cost de la criança a Andorra, que el vam presentar aquest mes de juny. Llavors, exemples de com quantifiquem la desigualtat a Andorra a través d'aquests 2 informes. Això és un exemple de quadre resum que hi ha al primer informe, el de la Covid. En aquest de la Covid vam intentar
saber com havia canviat la situació de la classe treballadora durant la Covid i aquí ja hem inclòs també el març del 2022, o sigui, una mica més llarg. Trobem ja desigualtats laborals, econòmiques i de gènere. Primera, no entraré gaire en els detalls per al poc temps. Salari mitjà entre homes i dones, hi ha una bretxa salarial. Està de 559, durant la Covid es va incrementar la bretxa. L'any passat, al març del 2022, estava a 642, aquest any, al mes de març, està a 633. Va millorant, però encara estem bastant per sobre de quan estàvem abans de la pandèmia. El salari més alt i més baix, la diferència també, i aquest no és el salari més alt individual, sinó que és el salari mitjà més alt. Llavors també es nota la diferència. I, segons aquestes dades també, els assalariats per sobre el salari mitjà són un 29%. O sigui que només una de cada 3 persones a Andorra està assalariats, una de cada 3 persones a Andorra està per sobre el salari mitjà, la resta està tothom per sota. I he ficat aquest quadre perquè després de la pandèmia hi ha hagut molt trasbàs de treballadors al sector de la construcció, sobretot l'any 2022, ara potser s'ha ajustat una mica, però l'any 2022 es va notar molt el traspàs d'assalariats de diferents sectors cap al sector de la construcció, que representaven unes 3.000 persones al març del 2022. Sense el sector de la construcció, les persones, els assalariats que estan per sota del salari mitjà és un 77%. O sigui que ja és només un de cada 4 estarien per sobre el salari mitjà si traiem el sector de la construcció. Per tant, hi ha una diferència important. Com es quantifica la desigualtat i que ens podem comparar amb d'altres països? Doncs a través dels índexs o el coeficient de Gini o del quocient S80 i S20. Com més a prop de 0 estàs, menys desigualtat hi ha, veritat, Joan? Que sempre ho dic al revés i ara no me l'està mirant amb ell per dir que sí, a veure si ho dic bé. Aquí és important veure la importància de les prestacions socials. O sigui, si no hi haguessin prestacions socials, el Gini augmentaria. Per quintils també veiem que el quintil superior ell sol representa més del 40% dels ingressos i en canvi els quintils inferiors, els dos quintils inferiors representen el 20%. En l'informe del cost de la criança es va arribar a la conclusió que el cost mitjà per criar un fill a Andorra és de 747 euros. Això, si ens fixem en el salari mitjà, lògicament representa uns percentatges importants. I si ho fem per quintils, doncs el primer quintil els representa un 55% i l'últim, el superior, un 26%. I com va dir molt bé a la roda de premsa l'Albert, treballar per la desigualtat voldria dir que a tots els quintils el pes o el cost d'un fill no hauria de representar més del 26%. Desigualtat versus equitat. Tothom ha vist el de les caixes, he buscat el de les pomes perquè per ser una mica diferent. I desigualtat, no tothom té accés a les pomes. Igualtat, els hi donem la mateixa escala, però tot i això algú encara no tindrà pomes. Equitat és donem una escala més gran o una escala més petita perquè tothom pugui accedir a pomes. Algú està anant més enllà encara i està parlant ja de justícia social, que el que hem de fer és millorar el sistema perquè tothom tingui accés a tots els recursos i a totes les oportunitats igual. Com podem actuar? Al final hem parlat que és una manca d'oportunitats, per tant totes les accions que vulguem fer hauran de treballar per reduir o garantir l'accés a l'oportunitat. No ho podem fer sols. El sector públic pot posar de la seva mà i pot legislar, però el sector privat ho ha d'aplicar, sigui a través de RSC o a través de beneficis socials, i lògicament el tercer sector també ha de col·laborar amb moltes vegades denunciar i apretar els altres dos sectors per a que realment lluitem tots junts per la desigualtat. Ajudes, però quines? Tot això a la tarda se'n parlarà més, però quin tipus d'ajudes ajuden a la igualtat o a l'equitat? Jo penso que les ajudes totes tenen objectius diferents i dependrà de quin objectiu tenim o volem aconseguir que n'haurem d'aplicar unes o altres, però totes tenen pros i contres. Es parla molt de les universals, les que són una mica, donem la mateixa escala a tothom. Això ens ajudaria a lluitar contra la desigualtat, a part del cost econòmic que tenen, lògicament, o només ajudem puntualment. O sigui, és una mica el que avui hauríem de debatre. Les condicionades són una mica les que tenim avui en dia.
les que hi ha unes condicions que has de complir, uns requisits, i si els compleixes o no tens una ajuda. Però és just que si fiquem al límit a 1.000, una família que té 999 pugui rebre ajudes de 200-300 euros i una que té 1.001 no en pugui rebre, perquè al final, si fem el còmput, una acabarà tenint 1.300 i l'altra continuarà tenint 1.001. Bueno, també tenen els seus contres. I últimament ja se n'està parlant d'altres tipus, com poden ser, doncs, ara que ja tenim un sistema fiscal a Andorra, doncs també que es poden fer a través de crèdits fiscals. Aquestes, doncs, potser a Andorra encara anem una mica a punt. Moltes gràcies. Qualsevol cosa accelerada. Això de... Respira. Tranquil·la. No, gràcies. Gràcies per seguir-nos el temps. Passem ara a la tercera i després, si de cas, farem uns minutets de preguntes, si voleu. La tercera ponència es titula Factors estructurals de la desigualtat a Andorra. Serà a càrrec de Joan Micó, director del Centre de Recerca d'Estudis Sociològics a Andorra Recerca i Innovació. Agafo, sí, per parlar, sí. Agafo i em poso de peu. Sí? Sí. Bueno, pues moltes gràcies al Societat Andorrana de Ciències per convidar-nos i bé, intentaré ser esquemàtic per anar ràpid, com és molta informació en poc temps, pues intentarem fer-ho ràpid. Bé, en primer lloc, hi ha aquest índex, hi ha una definició de desigualtat que anirem ràpid, les línies de segmentació de la societat andorrana, que seria la tesi principal de la presentació, algunes dades econòmiques, que moltes ja les ha parlat la Marta, dades demogràfiques de com ha evolucionat Andorra, les línies aquestes de segmentació i aquests reptes de futur que tenim. Ja han definit la desigualtat, el que sí que és important és entendre que és un concepte multidimensional, vull dir que al final són molts factors que s'interrelacionen i que condicionen la situació de cada persona. En aquest sentit, sí que nosaltres ens hem basat en un estudi superinteressant que va fer la Dolors Comas i el Juanjo Pujades, en el qual ells ja definien a finals dels anys 90 que dintre de la societat andorrana, a partir d'aquest creixement tan important econòmic i demogràfic que hem tingut, hi ha una sèrie hi ha tres principals línies de segmentació de desigualtat. Hi ha l'econòmica i ocupacional, hi ha de social i de prestigi cultural i la segmentació política. Es passa aquest canvi que hem tingut, que a Andorra tan gran, i aquesta modernització del país ha portat un fort augment de la riquesa i una gran demanda de treballadors que passen a formar part de la nostra societat, i com es configura la societat andorrana. Una cosa molt interessant i que és un factor atenuador d'aquestes desigualtats, que ja parlarem més després, és que dintre del nostre imaginari col·lectiu la modernització del país està íntimament relacionada amb la immigració. Vull dir, són dos conceptes que van de la mà. Les dades econòmiques, sí, destacar que a Andorra tenim una renta per càpita elevada, bastant elevada, sempre podia ser més, però bastant elevada. L'índex de Gini, aquest que ha explicat la Marta, és similar, dintre d'aquesta renta elevada, aquesta desigualtat és similar als països del sud d'Europa, però superior, hi ha més desigualtat a Andorra que als països del nord, tirant França cap amunt, menys Gran Bretanya, i que quan veiem indicadors de risc de pobresa, privació material, al final estem una mica millor que Espanya, França i la mitjana europea. Però sí que és veritat que quan fem enquestes veiem que, per exemple, un 33% de la població afirma que arriba amb dificultats a final de mes, o que privació econòmica hi ha un 17% que diu que no pot mantenir la seva casa amb una temperatura adequada, o que no pot anar de vacances una setmana a l'any, que seria un 24%. Clar, això són percentatges. Quan veiem característiques d'aquestes persones, podem veure que les persones amb treballs menys qualificats, treballadors del comerç, hostaleria, indústria, són els col·lectius que més ho diuen, en alguns casos més del 50%. Vull dir que hi ha uns col·lectius que tenen situacions més delicades. Aquí veiem l'evolució tan espectacular que hem tingut de població,
tan gran, lo interessant és veure que aquesta evolució ha sigut, clar, als anys 60 ha crescut de manera, o sigui, va créixer la població de manera anual de mitjana un 10%, quasi, no? Quasi un 6, als anys 70, al 80 un 5%, als 90 un 2%, i del 2000 al 2022 un 1,5%, però en aquests 6 mesos que hem tingut, que ahir van donar les dades, quasi un 3% en 6 mesos, vull dir que la població ha crescut molt. La població que es fixa, no? Ja ho veurem després, no? Hi ha aquesta evolució per nacionalitats, aquí sí que podem veure, aquí no es veu tot, espera. Queda tallat, veritat? Espera. Sí, apretes aquí dalt. Aquesta icona. Pot ser aquesta, no? Tu ajuste. Sí. T'ajuste el Vale, perfecte, sí. Bueno, els últims anys el que sí que hem vist és un augment de persones d'altres nacionalitats, sobretot llatinoamericans, una disminució progressiva però important de les persones de nacionalitat portuguesa, un augment moderat dels francesos, més o menys, que ja però era un col·lectiu que no tenia molta importància des de ja fa temps, i un augment d'espanyols i també d'andorrans, no? Dintre d'aquestes segmentacions podem començar i parlarem de la segmentació econòmica i ocupacional. Al final, no, la segmentació econòmica, el que estem veient que a Andorra hi ha com dos segments principals. Hi ha el primari, on les persones que treballem a les administracions públiques, parapúbliques, sistema financer, professions liberals, millors condicions laborals, els que treballen de dilluns a divendres, no, al final, i després hi ha un segment secundari, ocupacions d'hostaleria, comerç, construcció, en l'actualitat, no? On hi ha més rotació, més inestabilitat laboral, dificultats de conciliació de vida laboral i personal, i que són al final l'economia productiva del país, no? Bueno, les causes d'aquesta dualització, pues, el creixement econòmic tan ràpid, la manca molta demanda de mà d'obra en certs sectors, limitació també per accedir a certs llocs de treball, vull dir, l'administració pública, professions titulades, hi ha prioritat les persones de necessitat andorrana, també és una qüestió de xarxes, no? I a Andorra trobem, no?, que, per exemple, a la construcció, antigament havia molta gent d'origen de Galícia, ara portuguès, convalidació d'estudis i els idiomes, al final de parlar i escriure, bueno, de saber català, també una persona que ve de Portugal ha de saber espanyol i ha de saber francès, no?, per poder passar a l'altra banda, no? Com a conseqüència hi ha aquesta segmentació ocupacional, no?, matisada, o sigui que es veu que es va diluint, però que es veu existent sobretot amb els perfils de les persones que porten menys temps al país, com per grup, no? I podem veure, per exemple, personal del comerç, hostaleria o treballadors de la indústria de construcció, la gran quantitat de persones que són d'origen portuguès o d'altres, no?, sobretot llatinoamericans. I al final aquesta diferenciació d'estils de vida que hem parlat abans, no? Les persones que venen d'altres nacionalitats, un 50% treballar els caps de setmana, per un 16% dels andorrans o un 18% dels espanyols, no? Portuguesos hi ha un 35%, hi ha aquesta diferenciació, no?, clara, no? Sí que hi ha factors cohesionadors, no? Hi ha factors, el fet de que hi hagi aquest creixement econòmic, que hi ha hagut aquest creixement econòmic tan important, ha fet que hi hagi hagut oportunitats de passar d'un segment secundari al primari. Ha hagut oportunitats. I després l'èxit, que això es parlarà més endavant, parlarà l'Ivan, del model andorrà, és que les segones generacions, tant els fills dels andorrans com els fills de la immigració, han entrat molt bé al mercat laboral, no? I han tingut una mobilitat social ascendent, no?, aquest ascensor social, no? Bueno, un cas especial de la segmentació econòmica i ocupacional que cada cop pren més força és les persones que venen amb treball temporal. Vull dir, estem parlant de que l'any passat va haver-hi 8.000 persones, no?, que han tingut 8.100 persones, no?, treball temporal, i després 995 que van venir amb treball temporal
subcontractat amb altres empreses, no? Els casos que estem veient de la construcció, aquests casos, no? Vull dir que és una cosa que va més. Per exemple, amb la darrera temporada d'hivern es va concedir pues, un 32% més permisos temporals que l'any passat, vull dir que és una xifra important i que aquestes persones estan dintre d'aquesta dualització, seria la part inferior del segment primari, estan amb un pas inferior, no? Després hi ha una altra segmentació, que és la social. Totes aquestes s'interrelacionen, que seria la piràmide cultural que s'ha creat en termes de prestigi social. No? Al final, si de manera... No? Nosaltres visquem com una piràmide de prestigi, no? El fet de que hagin vingut aquest creixement tan ràpid, migratori per onades, no? Amb una diversitat de grups nacionals, fa que hi hagi aquesta piràmide que es representa amb aquest quadre on es demanava el 2002, i això ho hem demanat fa un any i donarem els resultats dintre d'un mes, doncs, quina valoració, quin grau de simpatia es fa en funció del país d'origen on estan les persones. No? Llavors podem veure que hi ha unes diferències molt grans, sobretot, per exemple, el Magreb, però també Portugal, hi ha una diferència important. Sí que és veritat, i això és una cosa interessant, és que de cara a aquest nou treball que van fer, aquestes diferències s'han diluït. Vull dir que continuen a haver-hi, però s'han diluït, no? Però existeixen. No? Malgrat l'existència d'aquests estereotips, que són innegables, sí que és veritat que hi ha hagut conflictes greus de convivència a Andorra, tot i que el Consell d'Europa, als seus informes, alerta de que aquests estereotips poden passar a prejudicis. Això és un perill. I, de fet, és el que diem, no? Que amb aquest estudi que hem fet ara fa poc, sí que es veu que s'han atenuat. No? Factors, no? Que poden facilitar que aquests estereotips es quedin matisats o diluïts, no? O factors que faciliten són sobretot la interrelació entre els diferents grups nacionals que hi ha al país. Llavors això sí que a Andorra les dimensions del país ho facilita, el sistema educatiu ho ha anat facilitant, no? Cada cop, o sigui, ara continua, però segurament menys que abans, no? Perquè havia una barreja, no? de tota la gent, no? En funció de l'origen, el volum de parelles mixtes que hi ha al país, els anys de residència de les zones migratòries, això sí que no tenim dades, però la hipòtesi clara és que si aquesta enquesta es van fer el 2002 i les persones d'origen gallec i andalús tenen una imatge bastant positiva, aquesta enquesta als anys 80 segurament 70 ha estat diferent. No? I com passa ara, que l'enquesta que hem fet ara sobre Portugal surt molt més, surt diferent, no? Surt molt millor. No? Vull dir que els anys de residència, la barreja fa que es mitiguin aquestes diferències, no? Aquests estereotips. I després el fet que al final som un país obert, no? Al final és un país obert destinat al turisme i on hi ha molta barreja de persones. No? També quan demanem preguntes, no? Sobre la valoració sobre la immigració i els immigrants, el que es percep, no? Que aquí no cal explicar tot, però sí, tot el quadre, però sí que el que es percep, i això és una enquesta que es va fer 2007, 2013, 2019 i ara el 2022, encara que no donem els resultats, és que la percepció majoritària és que el creixement demogràfic està lligat a la millora del benestar econòmic de la població autòctona i de la modernització del país. Això és el que pensa la major part de la població. No? Els immigrants no es veuen com una amenaça, no? Com passa amb altres països que sí que hi ha aquesta situació. No? Quan queda un? Doncs vaig ràpid, sí. Vaig ràpid, sí. Sí. I, de fet, fins i tot aquesta diversitat cultural majoritàriament es veu bé, no es veu malament, es veu bé, vull dir que és una cosa positiva. No? Finalment, hi ha aquesta segmentació política, no? Hi ha molts autors que diuen que la igualtat de drets i obligacions és un requisit fonamental per la integració i cohesió de les societats, o sigui, és la base, no? Per on ha de passar. A Andorra només el 43% de les persones majors de 18 anys tenen accés al vot, no? Sí que és veritat que dintre dels andorrans cada cop hi ha més persones que no han nascut a Andorra o que molts són fills d'aquesta immigració i que, bueno, i en tot cas, el que sí que està clar és que el sistema polític no s'adapta als interessos de tota la població. No? Per exemple, el tema de conciliació de la vida personal i professional
és un tema que segurament si votéssim tothom estaria molt més a l'agenda política, no? I de fet tenim aquesta paradoxa, no? Visquem l'economia productiva del país treballa els caps de setmana i nosaltres, els serveis de l'administració estem com una altra realitat, no? Paral·lela, no? De fet, el Consell d'Europa recomana la rebaixa de 10 anys la residència del país per adquirir la nacionalitat andorrana i també la possibilitat d'obtenir la doble nacionalitat. Bueno, ja vaig acabant. Hi ha l'opinió majoritària dels andorrans de que, a més, no, són favorables a que es pugui accedir, que pugui haver-hi una doble nacionalitat, a rebaixar els anys de residència per poder adquirir la nacionalitat i que fins i tot els residents puguin votar a les eleccions comunals. I això hem fet a diverses enquestes i sempre ens ha sortit dades similars. Bé, reptes, vaig superràpid. L'important és que l'ascensor social ha de continuar funcionant, no? I és una cosa que s'ha de mesurar, perquè és l'èxit del model del que hem tingut, amb els seus pros i contres, doncs aquest és un pro important d'Andorra. Treballar amb atenuar aquestes línies de segmentació abans descrites, perquè són un perill latent, no? de conflictes futurs, i reforçar totes les activitats que impliquin la interrelació entre els diferents habitants del país, no? S'ha de tenir en compte que Andorra, i ja simplement per la piràmide demogràfica, a part del creixement econòmic, necessitarà moltes més persones que vinguin de fora. Vull dir, això en poc temps, no? Llavors continuarà tenint la immigració un paper fonamental. Llavors serem una societat encara cada cop més diversa i dintre d'aquí hi ha el debat d'assumir la interculturalitat com signe d'identitat del nostre país. Aquesta barreja de l'Andorra de sempre amb l'Andorra que hi ha al carrer i que és una altra. Bueno, ja em sap greu que vagi bé. Adéu. Gràcies, Joan. Si us sembla, ara podem fer uns minutets de preguntes. Teniu preguntes tant per l'Alan, la Marta o el Joan. Preguntes curtes, després ja podrem fer debat durant el dinar o en algun espai. Però si teniu alguna, si us ha quedat pendent alguna pregunta, alguna clarificació, alguna cosa que us vulgueu demanar o matisar... Sí. M'ha agradat la intervenció aquesta i jo afegiria un aspecte que tu has insinuat en un moment parlant de l'ascens social dels fills dels immigrants. Hi ha un defecte, i no l'he vist repetit a les Illes actualment en estudis que diuen el PIB de les illes ha augmentat enormement, però el PIB per càpita no ha augmentat en el ritme de l'altre perquè el govern és ineficient, perquè no hem sabut treure d'això. Tot això són falsetats. El PIB no ha augmentat perquè el denominador, que és el número d'immigrants, l'ha dinamitat, diguéssim. Però llavors, quan els tècnics traduïm el llenguatge corrent per fer mots simpàtics a les dades, que diem és que la societat balear no viuen tan bé com ho havien de viure i tot això. Jo vaig contestar en un article dient pregunteu en els dos grups, els autòctons, que tots diuen que han millorat enormement, però i els immigrants? No els han de comparar, no han de comparar els immigrants. També fa 20 anys vivien amb el salari mínim de Portugal i ara viuen amb una renta. Aquests no és la segona generació que ha pujat socialment, és la primera, que només pel fet de travessar la frontera s'ha convertit en un element de l'elit europea econòmicament. I això se treveu a les històries personals que són les que finalment surten per aquí i no en els grans números. Gràcies. Sí, al final això és un procés, no? I el que està clar és que l'èxit, no, de qualsevol persona que immigra està millor, o les expectatives, no? Quan arriba a un altre lloc és millor que la situació que estava anterior, no? I en aquest sentit sí que inclús dintre de les mateixes persones que han arribat al país hi ha alguns que en pocs anys han anat millorant, ja no dintre
ja no des de comparat amb fora, sinó dintre del mateix país. Però sí que hi ha pues, aquestes situacions de complicació. Sí, sí. Molt bé, gràcies. Sí, breument. Sí, molt ràpid. No, jo volia fer una pregunta metodològica. És, quan parlem de la concentració de la renda a Andorra, a l'índex de Gini i tal, estem parlant dels sous, és a dir, la massa salarial que cotitza a la CAS, o també tenim en compte el que és les rendes del capital? Perquè jo entendria que les rendes del capital a Andorra poden ser significatives, però no sé si quan es fa això es té en compte, i si no es té en compte, si creieu que s'hauria de tenir en compte, perquè potencialment pot ser indicador de nivells de desigualtat o no. Sí, això es fa a partir de l'enquesta de condicions de vida, que és una enquesta que es fa a molts països d'Europa amb la mateixa metodologia. Sí. Sí que no, la veritat és que no sé dir si es compta, sí que es deu demanar, el que no sé si es compta. El que sí que és interessant és veure que tot aquest perfil de població que està temporal no entra. Vull dir que si entressi segurament la desigualtat augmentaria. I quan ens comparem als altres països, diu, bueno, estem igual que als països del sud d'Europa, però els països del sud d'Europa són els, entre cometes, més desiguals d'Europa. Vull dir que no. Quan ja França cap amunt doncs ja canvia, menys Gran Bretanya, que té un altre model. No? Això és... Però sí, és veritat, s'hauria de veure. Gràcies. Bé, doncs, seguim amb les ponències d'aquest dematí. Passem ara a la ponència titulada No són un número de la cohesió social a l'amenaça de la salut democràtica dels nostres joves, a càrrec de Carla Guinot, docent referent d'Igualtat a l'Escola Maria Moliner, professora de formació andorrana i secretària d'organització del CERP. Podem allargar l'ordinador o no? No, perquè l'hem de connectar pel... Val. Et vaig fent senyals. Sí, Faig senyals. Sí. Bueno, com que tenim poc temps, bon dia a tothom. En lloc de basar-me en la presentació, i perquè si no ens allargarem molt, si em permeteu llegiré, d'acord? Llavors, al contrari, tal com indica el meu títol, jo al contrari, o potser en paral·lel als meus companys Joan Micó i la Marta Albert, jo no em baso amb estadístiques ni en percentatges, sinó que, perdó, bueno, el que us explicaré ara és totalment una visió empírica de la meva experiència durant tots aquests anys de docent i d'alumne gràcies, de docent i d'alumne a l'institut on treballo actualment, d'acord? Llavors, després de gairebé haver-me passat la vida entre aules, des de la infància a l'adolescència, passant per la universitat, i des de fa 17 anys al meu antic institut, ara com a docent, i ha estat aquí on he trobat el punt d'inflexió que ha fet de la meva relació amb la societat un deute moral, encara que sembli contradictori, també un privilegi. Soc llicenciada en Història de l'Art i professora de formació andorrana en aquest mateix centre, on vaig cursar la primària i part de la secundària. Estic immersa des de sempre en qualsevol projecte que es dugui a terme i, com no pot ser d'una altra manera, implicada en la convivència del mateix centre. I em sento privilegiada per poder nodrir-me cada dia d'aquestes reflexions, realitats, actituds, pensaments del meu alumnat del Col·legi Espanyol Maria Moliner, que, com sabeu, és el Centre Educatiu Espanyol Andorra. Com a antiga alumna d'aquest sistema espanyol laic, present al país, i havent viscut la reforma educativa que ens va allargar aquest ensenyament obligatori dels 14 als 16 anys, he tingut la gran sort de poder fer una mirada enrere dins d'aquest mateix context físic, del mateix centre, que no social, i analitzar-lo dins del que està en les meves mans, implicar-me per intentar canviar-lo, millorar-lo, o, com diu una gran amiga meva, potser transformar-lo. Soc del pare que dedicar-se a aquesta professió hom ha de tenir un alt grau de vocació en el moment en què es decideix voler-s'hi dedicar i alhora una gran part de consciència social. Per mi aquest darrer aspecte és primordial si et dediques a l'ensenyament, a Andorra i en qualsevol lloc, evidentment, i en un sistema que, tot i ser el primer en existir al Principat, no és l'autòcton, no és el sistema educatiu andorrà, i tampoc és pel qual aposta el govern i les institucions del país, tot i haver-hi convenis. Els estudiants d'aquest sistema educatiu són fills i filles de famílies treballadores que formen part del suport econòmic d'Andorra i, per tant, de la societat i de l'economia andorranes.
vull fer referència a la consciència social, ja que aquesta base democràtica, sota el meu punt de vista, està directament relacionada amb el sistema educatiu en el que vols inscriure als teus fills i per quines raons tries un o altre sistema. És un dret recollit a la nostra Constitució i també a la llei quadrificada d'educació. Per mi, aquests tres aspectes dels que ha parlat abans la Marta, el social, l'econòmic i el polític, per mi tot està relacionat, encara que no tothom fem la reflexió pertinent. I ara m'explico una miqueta més. Qualsevol tipus d'igualtat, ara em perdonareu, faig un parèntesis, em perdonareu el paral·lelisme que faré amb el futbol, que crec que aquí més o menys tothom dominem una mica. Qualsevol tipus de desigualtat ve donada pel context socioeconòmic del lloc on hom es troba, del lloc on per les raons que sigui s'està creant un futur laboral propi, una família o simplement una manera diferent de sobreviure. Passats els anys 70, 80 i 90 a Andorra, un país que ens semblava als estrangers un món ple d'oportunitats laborals, arribem avui en dia a la crua realitat on la cohesió que semblava tenir aquesta ciutadania enfront les poques preocupacions o entrebancs de l'època es trunca i es converteix en un perill que fins aleshores no existia, però que ja amenaçava els països veïns. És a dir, que es fa patent que tots els ciutadans no són iguals i aquí és on ve el paral·lelisme, existeix la primera divisió, la segona divisió i fins i tot la tercera regional. En quant a classe social em vull referir. Es comença a tenir un sentiment de pertànyer a una classe social determinada i, per tant, comença a perillar, sota el meu punt de vista, el futur social d'Andorra, una societat que fins avui està conformada per una majoria de, entre cometes, no nacionals, que viuen, treballen i mantenen com poden en les seves vides creades al país, que tantes oportunitats els hi havia donat anys enrere. Persones que, tot i portar tota la vida a Andorra, no se'ls permet participar en les decisions que es prenen al país si no renuncien al seu origen de manera oficial, ja que, no ens enganyem, o ets andorrà o no ho ets. Que sempre havia estat així, és cert, però quan hi ha abundància i tot funciona, no reparem en drets socials no reparem en drets socials, m'he perdut. Ai, perdó, I no tenim la necessitat de sentir-nos arrelats al país on treballem i vivim fins que el rumb que pren la resta del món ens esquitxa. I quina relació té aquest no arrelament al país on vivim i treballem amb la desigualtat? Doncs bé, he pogut comprovar durant la meva trajectòria vital i laboral al país com el factor de pertinença a un grau social determinat, a un nivell econòmic concret i a un origen no andorrà també determinat, provoquen una desigualtat que està posant en perill la salut democràtica d'Andorra. Soc d'origen badaloní, de pares separats i una nova andorrana, després de 37 anys vivint, estudiant i treballant al país. La meva vocació sempre ha estat l'ensenyament i des de l'adolescència un dels meus punts forts ha estat la reivindicació del que és just i la denúncia pública o no del que és injust. En començar a estudiar a l'institut ja vaig adonar-me que no tots els meus companys i companyes tenien les mateixes oportunitats. I aquí va començar la catalogació per, entre cometes, nivell social de l'alumnat del país. M'explico. Segons l'institut o l'escola on estudiaves, existia un estigma que ha perdurat fins avui, que et classificava socialment segons el centre on cursaves i no ens oblidem també la parròquia on vivies. La primera divisió són aquells que van poder permetre's realitzar uns estudis superiors amb tot pagat, que avui en dia, en la seva gran majoria, són els que amassen aquestes grans fortunes, participen en la vida política i en la presa de decisions o són els nostres caps. Els que amb esforços de tota mena ho vam aconseguir som aquests de segona divisió, estem aquí al mig, i els que per motiu que sigui no van poder sortir del país per formar-se són els que jo anomeno la tercera regional, que per lo que he pogut copsar és una gran majoria. Doncs bé, actualment estem patint entre el nostre alumnat exactament el mateix, amb l'afegit que la quantitat d'informació que tenen al seu abast i que els recorda cada dia en quina posició dins del país estan i quines possibilitats tenen en un futur dins i fora d'Andorra. Tot i ser un eix vertebrador de la Constitució andorrana, no som tots iguals i, per tant, la desigualtat es fa patent. La relació d'aquesta tercera regional amb la desigualtat més evident que aquests anys he pogut comprovar des de la meva tasca com a docent és la desigualtat de gènere. Aquesta bretxa és més que palpable i no s'estan emprant, sota el meu punt de vista, reitero, els mecanismes necessaris per fer-hi front, almenys en l'educació, dels que seran els futurs caps pensants del país i cal posar tota la maquinària en marxa. M'enfronto cada dia a realitats familiars molt feixugues que envolten a molts dels nostres adolescents, els quals se'ls està exigint una dedicació als estudis i també una dedicació i implicació amb la societat
que no han pogut copsar mai a les seves llars, per diversos motius. Implicació amb la societat que a les seves llars no hi està. Aquesta bretxa econòmica entre classes socials fa que l'accés a la cultura i a la formació i a la informació d'aquesta tercera regional quedi en segon i tercer pla, ja que han de fer front per sobreviure abans de llaurar-se un bon futur. Si aquest alumnat de tercera regional no té els mitjans necessaris per viure dignament i, per tant, no deixa temps a la seva formació, la desigualtat de gènere encara es posa més de relleu. L'educació i la cultura ens fa lliures, guanyem en consciència social i ens tornem més justos, equitatius i empàtics. No es pot adquirir un nivell cultural adequat i ser un bon ciutadà o ciutadana si aquell que t'està dient com t'has de comportar en societat i com fer-ho bé amb els altres és el mateix que no t'hi deixa accedir, perquè, com és lògic i pertinent, primer has de viure amb dignitat i la resta de persones que conformen la societat al final passen a un nivell inferior. Ara ja fa 10 anys que vaig elaborar el projecte de mediació escolar entre iguals al meu centre i 3 anys que soc referent d'igualtat, que per aquest motiu m'han convidat avui aquí amb vosaltres. No em vull extendre massa amb com funciona això, si després teniu preguntes jo us explico com funciona el tema de la mediació, el tema de la bústia de la igualtat, etc. El contacte que tinc amb aquests alumnes fora de l'aula en un altre context ha fet que prengués consciència de com està la situació social entre els joves, què en pensen del present i com veuen el futur. I he pogut constatar que la desigualtat de gènere, de la que tant s'està parlant aquests darrers anys i per la que tantes lleis i decrets d'altres països intenten realitzar per fer prendre la consciència a la ciutadania d'aquesta desigualtat, mai serà benvinguda i reconeguda per la totalitat de la ciutadania andorrana si des de les nostres institucions no es prenen decisions i es fan pactes en matèria d'estat, pactes d'estat en matèria econòmica, social, laboral i educativa. La salut democràtica d'Andorra, que tot just va veure la llum fa 30 anys, està en seriós perill. No es pot seguir venent a la resta del món que som un país idíl·lic i que la gent que hi viu és feliç. No podem seguir mirant cap a una altra banda, davant d'aquesta bretxa salarial entre homes i dones, dient que no existeix o que s'hi està treballant. No podem seguir escoltant recomanacions del nostre copríncep episcopal en matèria de drets reproductius de les dones. Sota el meu punt de vista no és coherent ni en l'actualitat, ni històricament parlant, ni biològicament parlant. No podem deixar de banda totes les famílies que porten encallades en aquesta tercera regional perquè no són andorrans i, per tant, no poden decidir en res que passi a Andorra. Tampoc podem seguir pensant que els nostres estudiants no tenen la capacitat d'afrontar uns estudis bàsics si el que menys els importa ara mateix és el seu futur acadèmic perquè no podran pagar-se'l degut a la seva, entre cometes, posició social i ara mateix no és la seva prioritat ni la de les seves famílies. Tampoc podem permetre que segueixi dominant el pensament i la filosofia patriarcal en un país on més de la meitat de la població som dones per una figura institucional que no correspon al segle XXI i que frena la cursa cap a la igualtat de drets. No deixem de banda tampoc el col·lectiu LGTBI, que també existeix a Andorra i ha vingut per quedar-se, tot i les adversitats, que també està present a les aules, amb la difícil tasca de fer-se valdre entre el que es creu normal i no deixa de ser una discriminació. Sempre hi ha ciutadans i ciutadanes valentes, inconformistes i justes que han pogut aprendre quin és el valor de les persones i de ser un bon ciutadà i ciutadana, tot i no pertànyer en aquesta primera divisió. Són ells i elles les que m'encoratgen cada dia a seguir treballant des de la meva posició com a docent per fer desaparèixer la desigualtat en les futures generacions, encara que únicament siguin una mentalitat que estic segura molts d'ells i elles faran que esdevingui una realitat i que tothom pugui jugar en la mateixa lliga, independentment del seu origen, sexe o religió, com marca qualsevol democràcia viva. Per tant, finalitzo ja, demanem als nostres governants quin tipus de ciutadania volem per Andorra, segur que persones ben formades, amb cultura, que pensin en el bé comú i que alhora siguin productives, i si pot ser, amb una vida plena i feliç. Potser és el que qualsevol mandatari que expressi voldria. El que no es pot fer és traslladar-los a ells i a elles la responsabilitat amb l'entorn humà que haurien de tenir els mateixos que fan que la realitat no sigui aquesta. Els meus i les meves alumnes no són un número, cadascú té el seu context, són els que ho faran possible, però a Andorra se'ls ha de considerar ciutadans de ple dret per poder viure com a tal, a ells i a elles, a les seves famílies, siguin del tipus que siguin, vinguin d'on vinguin i tinguin el que tinguin. Ens mereixem com a societat l'oportunitat d'estar cohesionats i crear expectatives realment dignes per als joves que al cap i a la fi són el futur d'Andorra. I moltes gràcies. Gràcies, Carla. A vosaltres. Gràcies. Passem al torn a la ponència titulada Creixement i desigualtat en economies dinàmiques, a càrrec de Joan Mir,
doctor en Economia, llicenciat en Sociologia i Política, investigació honorífic del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat de les Illes Balears i columnista al Diari de Balears. Ja us avisaré pel temps. Com els manaments de la llei de Déu se poden resumir tots aquests mèrits en un. Soc jubilat. Bé, soc jubilat i mallorquí. Estic content que m'hagin convidat a participar aquí perquè crec que tenim unes semblances molt grans a l'economia balear amb l'economia andorrana, que és que tots dos som illes, unes toquen a la mà i les altres toquen la frontera, però finalment som illes. I com a tals illes el significat que tenim en comú és que tenim un espai molt limitat i no es pot créixer indefinidament, i a part d'això també tenim una elevadíssima immigració com a Andorra. Vull dir, això m'ha duit a enfocar el tema amb aspectes generals més que el concret d'Andorra, que no conec exactament. El que jo conec, diguéssim, no serà tan precís com aquests casos que ens expliquen. I, per tant, la desigualtat l'entendrem aquí amb l'aspecte econòmic, és a dir, les diferències de renda, bàsicament. Bé, llegiré i així serà més curt. L'erradicació de la pobresa passa necessàriament pel desenvolupament econòmic, però durant les diferents etapes del creixement no sempre es poden evitar els increments de les desigualtats, especialment per les dinàmiques diferents de les classes baixes i de les capitalistes. El creixement requereix inversió i la inversió s'aconsegueix amb l'estalvi i només els rics poden estalviar per després invertir. D'aquesta manera, els comparativament petits increments de la riquesa que es produeixen en les classes baixes aconsegueixen erradicar la pobresa, especialment la pobresa extrema, però el cost d'un increment de les desigualtats provocat pel diferent ritme de creixement que afecta els rics i els pobres o les classes mitjanes baixes. Més precisament, no és cert que el creixement propi de l'economia de mercat els rics siguin més rics i els pobres més pobres. Aquesta és una afirmació demagògica que sentim cada 2 per 3 que no se suporta amb cap dada estadística numèrica. El creixement produeix riquesa i la riquesa poc o molt se reparteix. El que passa és que se reparteix més a favor dels rics que a favor dels pobres, però també els hi arriba. Si no, no tindríem el fenomen que sabem que la pobresa extrema està disminuint a marxes forçades a tot el món fins al punt que s'anuncia que el 2030 haurà desaparegut totalment. Això naturalment té efectes damunt la política que hem de tenir en compte. No és el mateix saber que el creixement econòmic finalment també afavoreix els pobres que pensar que els perjudica. Vull dir, la primera conseqüència política d'això seria, doncs, acabem amb el sistema que empobreix els pobres i enriqueix els rics, llavors fem molts comunistes, que seria el més lògic, el més humà, el més moral. Ara, si no és així, no privem els pobres de l'oportunitat de sortir de la pobresa amb un sistema capitalista liberal, no? Dit d'una altra manera, la riquesa creada pel creixement econòmic es reparteix i arriba a tothom, però als pobres els arriba més lentament. Resumint, la dinàmica del creixement econòmic en les economies de mercat provoca 2 efectes simultanis, l'erradicació de la pobresa i l'increment de les desigualtats. I crec que és una mala opció que l'obsessió per la igualtat provoqui increments en els nivells de pobresa, com passa en les economies comunistes i postcomunistes, en què la igualtat és màxima, però amb nivells de fam, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta tesi és vàlida en la comparació entre individus d'un mateix estat, però ha de ser corregida quan parlem de nacions. Les 2 onades globalitzadores passades, telèfons mòbils i internet,
han aprofitat més els països pobres que els rics. Tots han crescut, però les economies madures ho han fet a taxes relativament més baixes que en comparació amb les dels països en vies de desenvolupament. Això es va sortir un tret del País de fa 15 anys o una cosa així, que posava la gràfica de creixement del PIB de països desenvolupats i de països en vies de desenvolupament. Tots tenien uns colzos a cada onada. La introducció del telèfon allà als anys 80-90, hi havia tots dos tenien un redreçament, i llavors per allà l'any 2000 o així hi havia un segon angle que feia créixer, però així com les economies desenvolupades creixien amb una curva, diguéssim, més baixa, les altres, començant igual, tenien els colzos molt més elevats, de manera que el creixement dels països subdesenvolupats era més intens que el dels països rics, la qual cosa feia que, estadísticament això és elemental, s'escurçava les diferències. Si un creix el 10% i l'altre creix el 4%, el que creix el 10%, encara que parteixi de més avall, s'està acostant en el que creix en el més alt, no? D'aquesta manera, per exemple, les distàncies entre Àfrica i Occident s'han escurçat durant els últims 40 anys. La conclusió és que les diferències a l'interior de cada estat necessiten més correcció que les que mantenen entre si diferents estats. Els grans blocs mundials, no parlem ja de la Xina i Índia, que són dos exemples claríssims de països que estaven a terra i ara ja estan rascant, diguéssim, el desenvolupament. Queda dit, doncs, que el creixement econòmic no genera per si mateix efectes redistributius. Passa, a més, que en les etapes primerenques del desenvolupament la necessitat de reinvertir els beneficis fonamenta la continuïtat del progrés o, fins i tot, la seva acceleració. No vol dir això que ens haguem d'oblidar de la redistribució en nom del creixement. No. Arriba un moment en el qual les desigualtats poden ser un llast pel desenvolupament i el malestar que provoquen poden provocar en la població menys afavorida pot frenar la bona marxa de l'economia. I els índexs d'igualtat són bons indicadors d'economies saludables i de modernitat d'un país. Arribats al punt on es fa necessària una intervenció correctora de les inèrcies del mercat, la política proveeix solucions que van des de la planificació central, tots iguals, tots a cobrar el que la direcció ha dictaminat cada 5 anys que cobrarà la població, per un extrem, i l'altre extrem molts pensen que és el liberalisme, la menor intervenció de l'Estat per corregir res, no? El que els francesos de vegades diuen el laissez-faire, laissez-passer, o el neoliberalisme, o l'ultraliberalisme, com se digui. Jo he de dir que també és una visió una mica equivocada. El pare del liberalisme, que és John Stuart Mill, defensa aferrissadament la intervenció de l'Estat en dues àrees per aconseguir que tothom tingui les mateixes oportunitats a l'hora de sortir, no a l'hora d'arribar, que seria les altres. I aquestes, diu, i contra una opinió molt generalitzada del liberalisme, si més no el predicat per John Stuart Mill, determina que la intervenció dels poders públics és saludable i necessària en alguns àmbits de l'activitat d'una societat. La finalitat d'aquestes intervencions és que tots els ciutadans gaudeixin de la màxima igualtat d'oportunitats i la manera d'ajudar els més desafavorits és proporcionar-los una bona educació i una correcta atenció sanitària. Són dos sectors on la despesa pública té externalitats molt positives. La creació d'un cos d'ensenyants i d'un cos de metges no només afavoreix individualment aquells que obtenen la capacitació, sinó també a tota la població. Vet-s'hi, doncs, un argument procedent del liberalisme a favor de la musculatura financera dels estats, a favor de que Andorra tingui un sistema fiscal, punyeta, vol dir això.
no sé si m'ho veieu entès. I si ens centrem en les desigualtats, la migradesa de l'espai edificable en països com Andorra o les Illes Balears produeix un encariment de l'habitatge que es tradueixen en fortes desigualtats entre qui en té i qui no en té. La lluita contra les desigualtats, en aquest cas particular, es pot concretar en actuacions dels poders públics facilitant l'accés a l'habitatge d'aquelles capes de la població que s'han vist excloses fins ara. Naturalment, l'actuació pública pot consistir en provisió directa d'habitatges socials, cosa que requereix l'establiment de pressuposts públics voluminosos i la creació dels corresponents impostos o taxes. O, alternativament, la generació, o complementàriament, la generació d'una legislació que, a través de la col·laboració pública o privada, assoleixi els mateixos resultats. Conec estudis fets a la mateixa Andorra, algun present aquí n'ha fets, molt originals en aquest sentit. L'obligació, per exemple, dels empresaris de disposar per compra o construcció d'apartaments capaços d'allotjar per preus assequibles als seus empleats. Bé, òbviament, les possibles actuacions públiques per pal·liar les desigualtats són molt diverses, però m'he volgut centrar en aquesta de l'habitatge, o he volgut concretar aquesta de l'habitatge, perquè és específica de llocs com Andorra, o les illes podríem afegir, on les característiques del territori fan que el problema sigui més greu, més important que en altres indrets que no tenen tantes limitacions d'espai. I la meva intenció és també desfer el malentès que sovint identifica massa superficialment el liberalisme amb la migradesa de l'actuació pública. Molt bé. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Gràcies a tothom per cenyir-vos al temps. Així tindrem temps de passar tots tranquil·lament. Passem ara a la ponència titulada El paper de l'energia en les desigualtats, a càrrec de Nerea Moreno, directora de Sostenibilitat, Comunicació i Relació amb els Clients de FEDA. Després podem dedicar 10 minuts més a fer preguntes a aquests tres ponents. Dic, per si voleu anar ja pensant. Poso aquí, doncs. Hola, pels que no ens coneixen, jo treballo a FEDA, a l'àrea de comunicació i sostenibilitat, com deia, i per això parlaré d'un tipus de desigualtat que segurament no és la primera que ens ve al cap, no? Segurament quan parlem de desigualtat, doncs el primer que pensem és en persones en situació de pobresa, que n'hem parlat molt, en persones migrades o en dones, no? Probablement, que són, jo diria, tres de les grans desigualtats contra les que s'està lluitant al món i que darrerament, en els últims anys, s'ha parlat una mica del terme de la interseccionalitat, que inclou la nostra llei d'igualtat, que ve a dir quan conflueixen diferents eixos de la nostra identitat que ens fan vulnerables. Per exemple, diria que l'exemple més clàssic és la dona que ja és vulnerable per ser dona, si a més és negra o si a més té una discapacitat, doncs encara és més vulnerable. I parlo d'això perquè penso que la desigualtat energètica té una mica a veure, perquè si conflueixen la pobresa i la desigualtat energètica, que sovint van juntes, doncs el seu efecte és encara de més vulnerabilitat perquè ho està patint. I per això penso que el paper de la desigualtat energètica mereix també ser tractat. I encara que parlem d'Andorra, un petit apunt del que és la desigualtat energètica al món. La desigualtat energètica és fins i tot més gran que la desigualtat econòmica que existeix al planeta. Actualment, les últimes dades que hi ha del Banc Mundial són de 675 milions de persones al món que no tenen accés a electricitat. És una dada que ens situa encara molt lluny de l'objectiu de desenvolupament sostenible que diu que per al 2030 no hi hauria d'haver ningú al món sense accés a l'electricitat i que mostra molt aquesta desigualtat que tenim i que a més es fa palesa
no en què la gent no pugui escalfar casa seva o no pugui posar l'aire condicionat a l'estiu, sinó que la desigualtat i la falta d'accés a l'energia té efectes molt més greus, com que els hospitals no puguin operar amb seguretat, com que no pugui haver-hi un desenvolupament econòmic, no pugui haver-hi el mateix accés a l'educació, i llavors tot això accentua les desigualtats que ja pateixen. De fet, no és com la majoria de les desigualtats, no es tracta d'una falta de recursos, es tracta d'un mal repartiment. En aquest mapa el que podem veure és en aquestes zones, que són les més fosques, és el consum mig d'una persona en aquesta zona és molt més elevat que en les zones que estan claretes. Doncs la diferència entre aquesta zona i d'aquesta zona... Perdó, què li he donat? La diferència entre aquí i aquí és de 100 vegades. El que consumeix una persona d'aquí 100 vegades ho consumeix una persona d'aquí. És a dir, que l'efecte de la desigualtat és molt gran. Nosaltres, evidentment, només pel fet de viure a Andorra ja ens situem en el sector privilegiat del planeta. Però això no vol dir que no hi hagi desigualtat energètica a Andorra. El que la pobresa energètica és a l'Àfrica, la falta d'accés, la pobresa energètica a Andorra és el que comentava abans el Joan, no poder escalfar casa teva o tenir problemes per pagar la factura o directament autoimposar-te unes mesures restrictives extremes de l'ús de l'electricitat perquè no podràs pagar l'electricitat. I aquesta pobresa energètica existeix al nostre entorn i, de fet, als nostres països veïns encara hi ha morts per pobresa energètica. Per fer-hi front, per mitigar-ho i tenint en compte que l'electricitat és un servei essencial, és imprescindible que hi hagi unes tarifes competitives perquè almenys tothom pugui tenir aquest primer accés. A Andorra, en aquest sentit, sí que tenim la sort que tenim les tarifes elèctriques més competitives del nostre entorn, mentre que paguem uns 15 cèntims el quilowatt-hora a les llars, sempre parlo. Doncs a Europa estem parlant d'uns 27 cèntims, que és gairebé el doble. Però això és l'accés, això no vol dir que perquè tenim tarifes competitives no hi hagi desigualtat. I per això he buscat dos exemples del mes de juliol. La persona que menys ha pagat dels clients domèstics de FE del mes de juliol i la persona que més ha pagat. La persona que menys ha pagat ha consumit 70 kWh i la persona que més ha consumit 14.000 kWh. Això vol dir, amb 70 kWh, aquesta persona deu viure en un pis petit, segurament, pot tenir la nevera endollada permanentment, pot tenir les bombetes, segurament LED, normal, pot fer servir la rentadora i pot fer servir la cuina, però no alhora, segurament, perquè tindrà una potència contractada que limitarà que pugui engegar tot això. La persona que viu i que consumeix 14.000 quilowatts deu tenir segurament un xalet o una mansió, pot fer servir tots aquests electrodomèstics alhora, tindrà algun altre electrodomèstic, tindrà diferents dispositius electrònics, segurament aire condicionat al juliol, pot tenir, no sé, jacuzzi, sauna, piscina climatitzada, que també tenen bastant de consum, altres dispositius, o ascensor. Però el que us volia ensenyar és quina és la diferència entre el consum que tenen un i altre i la diferència també entre el que paguen un i altre. La persona que menys ha pagat 8 euros, perquè a més tenim tarifes bonificades per a les persones que perceben ajuts socials que no paguen la potència. Llavors, és el que paga una persona amb el mínim de consum. I després, la persona que més ha consumit ha pagat 3.000 euros. Així, a simple vista, no sé si es veu, però la diferència que hi ha entre el consum d'un i de l'altre i la diferència que hi ha entre el preu d'un i de l'altre és molt més gran la diferència de preu. Mentre que el consum es multiplica per 200 aproximadament, el preu es multiplica per 375. I això què vol dir? Que la persona que està consumint poc està pagant l'electricitat a uns 11 cèntims del quilowatt. I la persona que està consumint en excés, probablement, està pagant a 21 cèntims el quilowatt. Per què? Doncs perquè en aquest cas la desigualtat de preu que se'ls està aplicant és la que fomenta la igualtat d'accés, i és el que busca l'equitat que parlava abans la Marta. Però no n'hi ha prou amb tenir tarifes competitives i, com dèiem ara, han d'estar també modulades perquè el risc d'una tarifa excessivament competitiva és que perjudiqui l'estalvi energètic, que és una de les bases de la transició energètica, una de les bases perquè aquest repartiment
que parlàvem abans arreu del món dels recursos també es pugui dur a terme i a més és imprescindible per a l'acció climàtica. Llavors nosaltres tenim també la missió una mica de fomentar aquest estalvi energètic. Amb la crisi energètica que hem viscut durant l'últim any també s'ha vist molt l'efecte en una situació d'escassetat energètica. Quanta més demanda, més pugen els preus i això té un impacte al final per tothom. Aquesta és l'energia que nosaltres comprem a preu obert als mercats espanyol i francès. Quan més creix la demanda a Andorra, més hem de comprar aquest preu, que és el preu més car i per tant al final té unes conseqüències per tothom. Per això hem de fomentar també l'estalvi energètic. I en aquesta situació de desigualtat, com intervé la transició energètica? Jo crec que la transició energètica és una oportunitat al final per als països en desenvolupament, que a través de les energies renovables podran desenvolupar més un altre tipus d'energia a la qual segurament puguin tenir més accés, si és que compten amb les inversions i amb les ajudes internacionals que requereixen per poder-se desenvolupar. I jo crec que a nivell del nostre entorn, la transició energètica i sobretot les energies renovables o l'eficiència energètica són oportunitats que qui pot se'n beneficia molt directament. Qui pot invertir en plaques fotovoltaiques durant unes hores no pagarà electricitat i a més té ajudes del govern per poder-ho fer. Qui pot aïllar millor casa seva segur que rebaixarà la factura elèctrica o la factura del gasoil i també tindrà ajudes. I qui es pot comprar un vehicle nou, ara pot comprar-se un vehicle elèctric i s'estalviarà la compra de gasoil. Però en aquest cas passa una mica com amb les altres vulnerabilitats, que les persones més vulnerables no es poden beneficiar normalment d'aquestes oportunitats. Una persona que viu en un pis de lloguer petit i arriba just, no podrà ni posar plaques, ni aïllar casa seva, perquè probablement no és seva, ni canviar-se el vehicle per un d'elèctric. I bé, aquesta situació s'ha desquadrat, però aquesta situació a mi em porta a fer dues reflexions. La primera és que la transició energètica és una oportunitat que és cosa de tots, però que no ens costa el mateix a tothom, i que, per tant, penso que les persones que tenen l'oportunitat de beneficiar-se de la transició energètica tenim una mica, abans he fet servir ja l'expressió, el deure moral de fer-ho. L'acció climàtica l'hem de fer tots, és un benefici a més, doncs si podem, fem-ho. Fem-ho a nivell personal i fem-ho a nivell de país. I en aquest cas Andorra és privilegiada i pot invertir en renovables i per això penso que en aquest i molts altres exemples els ha d'aprofitar. I l'altre és que també busquem la manera de fer extensius els beneficis de la transició energètica, siguem creatius. Ja s'estan fent coses a nivell de l'administració, s'estan donant ajudes, però hem de trobar la manera de que tothom se'n beneficiï. No ho sé si pot ser destinant una part únicament a les persones que estan de lloguer, obligant a aïllar bé els pisos de lloguer a preu assequible. El que està clar és que sempre es pot fer més i que hem de trobar la manera perquè tothom se'n pugui beneficiar. I a nivell de FEDA, el que ens toca és invertir en renovables, fomentar la mobilitat sostenible, ajudar quan es fa l'autoconsum i jo crec que amb l'exemple que he posat abans es veu clar també garantir el servei de qualitat i unes tarifes que estiguin prou equilibrades perquè ningú hagi de pagar la calefacció a l'hivern però tampoc que ningú la posi amb les finestres obertes. Molt bé, gràcies Nerea. Doncs si teniu alguna pregunta, ja sigui per la Carla, el Joan o la Nerea, fem una estoneta de 10 minutets de preguntes breus i després una pausa amb cafè. Per fi! La pausa. Sí? Cap pregunta? Aquí, n'hi ha una aquí. Durant la pausa també podeu fer preguntes, aquestes que no es volen fer en públic. Bones. Sí, just, bones. Pels dos Joans, el mallorquí i l'andorrà. Heu parlat de formació. A cap dels dos he sentit parlar de formació d'oficis. I jo crec que és un drama andorrà. He dit.
No, que té raó. No, que té raó, i a més, amb aquesta paradoxa que tenim a Andorra, pues, la dificultat és que hi ha molt poca demanda de persones que són d'Andorra i que vulguin treballar pues, a sectors que estan pues, amb una imatge negativa, no? Vull dir que poca gent vol treballar a l'hostaleria, vull dir, és una paradoxa que tenim, no? Hauria de ser un... Parles d'hostaleria i jo no parlo d'hostaleria. Ja, no, però en general, no, però inclús dels oficis... Però la mateixa indústria també tenim un problema, també. Què entens per indústria? Bueno, per exemple, les dones, no? Vull dir que dintre de les desigualtats d'homes i dones pues, no s'ha aconseguit que hagi igual... Què entens per indústria? Per indústria, Andorra. Bueno, a Andorra hi ha molta indústria relacionada amb construcció, pot ser, no? Construcció no és indústria. Bueno, no sé, això m'ho ha de dir vostè. La parlem. Sí. Ja, però no vull deixar... Sí, a veure si aquí es clarifica. No, però jo entenc la pregunta. A veure, Andorra i Espanya no tenen la mateixa situació que Alemanya en aquest aspecte. Els oficis estan protegits, la formació professional són molt més cuidats en els països nòrdics que no pas aquí. I això ve d'una manca de planificació i d'una manca d'estructurar el mètode de decidir els sistemes d'ensenyament. Per exemple, a Alemanya crec que hi ha un comitè format per empresaris, sindicats, polítics i no sé, són 5 persones, crec, que determinen anualment el nombre d'enginyers que han de sortir de les universitats. Aquí això és can pixa, vull dir, se salva qui pot. I el resultat quin és? Doncs que a Andorra i a Mallorca no pots començar una obra perquè no hi ha paletes, no hi ha fusters, no hi ha ferrers, t'hi trobes contínuament. Ara, fins i tot, a lo millor a l'estiu no pots posar un aire condicionat perquè no hi ha instal·ladors. No sé si això és indústria o no, però estem mancats d'això. Gràcies. Sí, una altra pregunta? Sí. Gràcies. Doncs jo tinc una pregunta pel meu veí d'aquí de cadira, pel Joan, mallorquí. M'ha agradat molt la darrera frase que s'ha esmentat a la teva intervenció, no? El que és i no és liberalisme en la seva relació amb el sector públic. Moltes vegades això és un malentès i també a Andorra. Però és veritat que a Andorra es diu moltíssim que un model econòmic liberal de creixement ens ha portat a molta desigualtat. I ara per ara és una de les causes que porta un problema clau, que és l'habitatge, com a causa de desigualtat social. Ja sé que això donaria per una diada sencera, però si des de la teva visió també a Mallorca, que compartiu aquest problema, a les Illes Balears, si, no sé, pensaries en alguna mesura relativament fàcil per començar a millorar aquest problema? Gràcies. La resposta és facilíssima. No. No. A veure, Andorra i Mallorca i en general tota Espanya pateixen les conseqüències d'una mala previsió. La construcció no és una cosa que es pugui fer en un any, ni en 2, ni en 3. El resultat dels darrers 20-30 anys de polítiques distintes ha duit que França tingui un 20% de l'habitatge social i Espanya un 2%. Com se recupera aquest tros? En 20 anys més d'actuació pública o concerts público-privats per solucionar aquesta qüestió, però és un tema que no... De totes maneres, la gent s'enginya, no? A Andorra van a viure a la Seu i a Mallorca els preus estan pels núvols i simplement els hotels tanquen perquè no tenen cambrers. Perquè no tenen on allotjar-se. A Eivissa ha passat. Sí.